L'esperit del taller, una de les, dels aspectes que té seria com simular que estem en una empresa de consultoria matemàtica i si ens ve algú de fora que no en sap gaire de matemàtiques i ens demana si podem estudiar un problema que ells tenen. Que el primer que presentem és aquest de l'optimització del servei d'activitat física. I bé, ho faran el Gaston, la Carla i el Max. La Mireia no ha pogut venir avui. Doncs us presentarem el nostre projecte de l'assignatura de taller de modelització, que va sobre la modelització i optimització del SAF, del servei d'activitat física a la UAB. Primer de tot, us poso una mica en context. A conseqüència de la pandèmia de la Covid-19 i dels confinaments, van decidir la gestió del SAF baixar molt els preus per veure... Molta gent es va desapuntar per el tema de confinament i tal, que no podien venir, i llavors van decidir baixar molt els preus. En conseqüència d'això, ara actualment estem en 10-12 euros mensuals. Què ha passat? Hi ha hagut un creixement molt dràstic del perfil, sobretot entre els estudiants, i s'hipotetitza que estem arribant a un punt de saturació. L'enunciat del problema que ens van donar plantejava dues preguntes, que eren: quin és el número màxim de socis que hi pot haver abans que se saturi el servei, i quin és el nombre de places menyspreables que pot tenir el servei. Llavors, nosaltres ens hem centrat només en modelitzar la sala de la sala fitness i de, bueno, el gimnàs, diguem-ne. Llavors, per això, justament, la segona pregunta, que només és, té en compte el número de places menyspreables, és una cosa que s'aplica més a potser el camp de futbol o pistes de tennis, com que tenen moltes franges horàries que no estan utilitzades, com pel matí, que al camp de futbol només potser per la tarda fan 4 entrenos, però durant el matí tens totes X hores que no està utilitzat. Vale, llavors, tenint això en ment, vam tenir una primera reunió amb l'Agustí i la Natàlia, professora de l'assignatura, i vam decidir demanar les dades d'assistència per franges horàries, els espais i els perfils, diferents perfils d'usuari que poden haver al servei d'activitat física, ara com estudiants, PDI, PAS o gent externa a la comunitat universitària, l'aforament per sales i activitats i una mica l'històric de modificacions en espais i polítiques. Aquí també és on ens vam trobar una mica el nostre primer problema real o entrebanc, que és com definir saturació. Per definir la saturació també hem de tenir en compte una mica la insatisfacció dels usuaris i com definim una mica quan algú està insatisfet. Això pot ser, per exemple, com quan un usuari, un abonat, un cop al mes no ha pogut accedir a la franja horària que volia o la reserva que volia, i si això era una mica... No sabem ben bé com definir saturació, i per això també volem tenir en compte la insatisfacció de cada usuari. Després, ja en una segona reunió, també amb la Natàlia i l'Agustí, ja vam tenir accés a les dades i ens van donar accés als softwares d'enregistrament de servei d'activitat física, que en aquest cas tenen dos. El primer és KPI, que és una plataforma online que tracta les dades de manera molt generalitzada i ben estructurades. I com la majoria de vosaltres sabeu, si esteu al SAF, per reservar una activitat o accedir a qualsevol activitat dirigida, s'ha d'accedir amb un QR quan reserves, i llavors d'aquesta manera tot queda enregistrat i per cada usuari se sap quan ha anat i què ha fet exactament. També la segona plataforma d'enregistrament és DeportWin, que ja permet fer un seguiment molt més personalitzat de cada usuari, i com podeu veure aquí surten els noms, els nius i a quina data ha anat a quina activitat. I aquí és una mica on comença la nostra aventura. Molt bé. Bueno, doncs, clar, amb cap ells no podíem tractar les dades del tot bé i comencem a treballar amb DeportWin. El problema de DeportWin és que són moltes dades en un Excel enorme, era molt difícil de tractar, i vam començar a tractar-ho amb RStudio i obtenim aquest tipus de gràfiques on es veu
el número de reserves que hi ha hagut un dia en una franja horària. No? Per exemple, aquí hi ha hagut, hi havia un dia que la segona franja hi havia 23 persones, per exemple. Clar, aquesta gràfica és molt dispersa, ens dona poca informació, fem un box plot, ens dona alguna més d'informació, però tot i així ens dona molta dispersió. Doncs hem de cribar per dies, hem de cribar per alguna cosa, i decidim cribar per dies i fem per dia de la setmana. I decidim escollir el divendres, per què? Perquè ens interessen dies que no estiguin saturats, perquè els dies que estan saturats no podem saber quants usuaris no han pogut accedir. Doncs escollim divendres, que és el dia que menys gent hi ha. El problema del divendres és que és un dia una mica especial, perquè l'última franja té un comportament una mica especial, perquè arriba el cap de setmana i té un comportament una mica especial, però igual podem treballar amb ell. I doncs és aquesta la nostra idea. Tenim la gràfica del divendres i veure, passant-la el dimarts, per quan es passaria. Quins serien aquest número d'usuaris, aquesta diferència, els usuaris que es queden fora, que no poden arribar a accedir al servei. I això, amb aquest número, definiríem una mica la insatisfacció i la saturació. Les dades del divendres les passem a percentatges, perquè el que nosaltres volem fer per modelar el problema és crear usuaris, fica-li 1.000 usuaris, i que el 10% prefereixin la primera franja, el 9% prefereixin la segona, i farem spoiler, farem un programa de C que simuli tots aquests perfils d'usuaris que cadascun té preferència per una franja horària en funció dels percentatges aquests que tenim. Llavors, una mica el programa... Una mica el programa de C el que fa és crear tants usuaris com li demanem, i llavors aquest li assigna un paràmetre d'insatisfacció i de fet dues preferències horàries. O sigui, una serà la primera que voldrà i després, si no pot accedir a la primera, podrà accedir a la segona. Llavors el programa el que fa és busca quina és la primera preferència de l'horari i mira si aquella franja està plena o no. Si aquella franja està plena, li assigna aquell usuari aquella franja. En canvi, si no ho està, busca quina és la segona preferència. Si la segona preferència no pot accedir a aquesta segona preferència, li suma 1 a aquest paràmetre de satisfacció. En canvi, si no està plena i per tant pot accedir, li suma 0,2. Per tant, quan ha fet tot això, mira si ho ha fet amb tots els usuaris, si no ho ha fet, torna a començar, i si ja ho ha fet, reordena aquests usuaris en funció del que té el paràmetre d'insatisfacció més gran al més petit, ja que pensem que si no es pot accedir a la teva primera preferència o no es pot accedir, el dia següent seràs el primer que voldràs reservar pel següent dia. Llavors, una vegada ho ha fet amb tots els dies, finalitzar el programa. I ara us ensenyarem una mica com compilar el programa. Llavors, ara està posat per 150 usuaris i només un dia. Llavors, podem veure que el primer número és els usuaris que han pogut accedir a la seva primera preferència. Llavors, podem veure que amb un dia i 150 usuaris tots poden accedir a la seva primera preferència. També ens fixem que el número d'usuaris estressats és igual a 0. I ara ho farem amb 950 usuaris, que és una xifra més acurada a la realitat, i amb un dia igual. Aquí podem veure que hi ha alguns usuaris que sí que han pogut accedir, però altres que el segon número seria com... si han pogut entrar a la seva segona preferència, i l'últim número seria aquells que no han pogut accedir a cap franja horària. I podem veure que aquí el número d'usuaris no estressats és 58. Llavors, el número d'usuaris estressats és 58, són aquells que no han pogut accedir a la seva primera preferència. I ara ho farem amb 1.050, perdó, i un dia igual. I aquí podem veure que augmentant un 10% el número d'usuaris, el número d'usuaris no estressats es multiplica per 3. Això vol dir que podem intuir que entre 900 és el... com el punt d'inflexió on els usuaris ja que comencen a entrar a partir d'aquest número ja estan estressats. Sí.
Vale, llavors, com a conclusió final, podem concluir que hem pogut crear una simulació d'un petit gimnàs per veure quin és el número màxim d'usuaris que es poden inscriure. I per futures línies de treball, amb una mica més de dades, podríem acurar més les dades a la realitat i podríem haver afegit diferents perfils d'usuaris, ja que en el nostre programa l'usuari només tenia preferència, una primera preferència per un horari i després la segona era a les contigües. En canvi, amb més dades doncs, podríem haver, o més temps, podríem haver, jo què sé, doncs, la primera franja i la tercera, la primera preferència. I només nosaltres, ja ho hem dit abans, però només ho hem fet amb una franja horària, o sigui, amb una sala d'activitats, i com sabem tots, no només hi ha la sala fitness, hi ha activitats dirigides i altres. Doncs ara el següent va de propagació d'incendis forestals, i són la Nora, la Clara, el Rus i la Marta. Bon dia. Avui us presentarem el nostre treball de propagació d'incendis forestals. I com ha dit el Xavier, som la Clara, la Nora, el Drus i jo, la Marta. Vale, llavors, us explicarem el nostre plantejament, les variables i l'índex, els diferents casos que hem fet i, per últim, les conclusions. Llavors, l'enunciat és modelar la propagació d'incendis forestals, ja que a dia d'avui, doncs, amb les condicions extremes de sequera i això, és molt important veure com es propaga un incendi. Llavors, el que hem fet ha sigut calcular el temps de propagació d'un punt a un altre, tot això tenint en compte que hi ha una incertesa en aquest càlcul i tenint en compte també uns factors que influeixen a la propagació. Llavors, el plantejament. El que hem fet ha sigut una simulació en C del que considerés els diferents, o sigui, les diferents situacions, és a dir, a les zones on està l'incendi i tenir en compte unes variables. Llavors, el que hem fet per facilitar el programa ha sigut tessel·lar el terreny en cel·les quadrades. I tot això hem tingut en compte unes variables. Aquestes són la vegetació, el tipus i la densitat, que l'hem agrupat a l'índex de propagació local. Aquest és molt important, quedeu-vos amb ell, perquè sortirà a tot el treball i el denominem IPL. Llavors, aquest afecta directament a la probabilitat que té l'incendi, o sigui, la casella, la pròpia casella d'incendiar-se. Llavors, també hem tingut en compte el pendent, que és propi de cada casella, i el vent, que afecta totes les caselles per igual. Llavors, les caselles tenen un estat. L'estat 0, que és l'estat sense cremar. Després, l'estat 1, que és cremant-se. Llavors, quan una cel·la es crema, mira les del voltant per cremar-se també. La probabilitat de que una casella en diagonal s'incendiï és més baixa que la que està al costat. I per últim, l'estat 2, que és totalment cremada, que una vegada una cel·la es crema no es pot tornar a cremar. Llavors, ara us explicarem els diferents casos que hem fet. Per poder programar la simulació, el que vam fer és separar com el nostre model en diferents casos. Primer vam començar amb el cas base, que és un cas en el que no hi ha vent, l'alçada és constant, no tenim pendent al nostre terreny i, a més, l'IPL no varia. O sigui, a totes les caselles tindríem com el mateix IPL, seria un terreny molt uniforme. Aleshores, com funciona el nostre model exactament? El nostre programa el que fa és agafa el terreny i mira quines caselles estan cremades. En aquest cas, bueno, cremant-se. En aquest cas trobaria aquesta. Un cop troba la casella, mira les 8 del voltant, mira la probabilitat que tenen assignada perquè es cremi i si doncs, la probabilitat surt que es crema, traspassa l'incendi a la casella adjacent. I així mira totes les caselles i torna a fer la següent iteració. I així tota l'estona fins que es propaga l'incendi. Com és el cas base, tu el que esperaries en aquest cas és que la propagació de l'incendi fos circular, perquè com totes les caselles tenen el mateix IPL i el mateix vent, que no n'hi ha, i pendent, doncs clar, cap té preferència per incendiar-se, per tant,
l'incendi agafarà una forma totalment circular. I ara veurem un vídeo de com és realment la simulació aquesta que hem fet. Com podem veure, l'incendi s'origina aquí, que per això, o sigui, per cert, això és la fageda, i es veu com es va propagant d'una forma que sí que té bastant forma de cercle. Com podem veure, també es van apagant les caselles i quan arriba aquí, que és el punt de destí, es para la simulació i ens diu quantes iteracions ha trigat. En aquest cas, no només fem una simulació, sinó que en fem diverses, per així tenir quantificada la incertesa d'aquest càlcul. En aquesta simulació en concret hem fet 300 iteracions i el pitjor cas de tots ha trigat 489. És en la que l'incendi ha arribat més ràpid des de l'origen fins al punt que nosaltres volíem tenir controlat. La mitjana d'iteracions que ha trigat en aquestes 300 simulacions és de 508,3 i doncs, mirant bibliografia hem trobat que la velocitat mitjana del vent en aquestes condicions serà d'uns 5 km per hora. Per tant, hem arribat a que una hora són 1.265 iteracions i per tant triga uns 23 minuts, o sigui, 23 minuts i 11 segons. A més, bueno, ara passem al cas de l'IPL variable. Aquí el que fem és, un cop tens les dades de l'IPL, que les hem extret de l'ICGC, creem una matriu i a cada casella li assignem un valor, que és l'IPL, que ve donat doncs, per si en aquell terreny hi ha bosc o hi ha una carretera, o depèn del que hi hagi, li assignes un número. I amb això crees la matriu i el programa, a l'anar mirant, mira si aquell valor doncs, té més probabilitat d'incendiar-se o no. Doncs nosaltres el que hem fet ha sigut agafar un mapa de cobertes de sol de l'ICGC, que és l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, i aquesta guia relaciona diferents tipus de terreny, ja siguin doncs, àrees agrícoles, com forestals, zones urbanitzades, i els assigna un color. Nosaltres, a cada color del nostre terreny, li hem otorgat un valor d'IPL, d'índex de propagació local, i hem utilitzat uns valors força versemblants. Bé, per no tenir tants valors d'IPL, un per cada color, el que hem fet ha estat diferents agrupacions. O sigui, per més d'un color hem otorgat un valor d'IPL, de manera que acabaríem tenint 7 valors d'IPL diferents. Per exemple, l'1 a la guia anterior corresponia a conreus herbacis i el 6 conreus de transformació. Doncs hem considerat que podíem agrupar tots aquests i denominar-los terrenys de pastura, ja que segurament tindran un índex de propagació local semblant. I els hem atorgat un valor de 0. I així ho hem fet amb la resta d'agrupacions. Bé, i doncs aquí, en aquest vídeo, podem veure de manera molt més realista com es propagaria l'incendi, tenint en compte la vegetació real de la fageda. No? Com es veu, no es propaga de manera tan circular, perfectament circular, com passava en el cas base, ja que les caselles tinguin valors d'IPL diferents fa que algunes combustionin i s'apaguin a ritmes diferents. I això ens ha donat, en els pitjors casos, un nombre d'iteracions de 392, una mitjana de 511,9 i això passat a temps serien 23 minuts i 20 segons. Bé, ara explicarem el cas del relleu variable, que com diu el nom, doncs, hem considerat que el terreny no és pla, sinó que hi ha pendents. No només hem utilitzat la matriu d'IPL com havíem fet en el cas anterior, sinó que també hem utilitzat una matriu d'altituds, en la que cada valor és el valor d'altitud de la casella. I aquests valors els hem obtingut a partir de fer un mapa amb un codi també proporcionat per l'ICGC. Vale. El que hem fet, la idea, és trobar la diferència d'altituds entre una casella i les seves caselles veïnes, de manera que aquest valor es passa per una funció sigmoide i s'afegeix, o sigui, es suma a la probabilitat que donava l'IPL abans. Sempre tenint en compte que hi ha menys probabilitat, o sigui, les caselles que estan en diagonal tenen menys probabilitat d'incendiar-se, no? I el fet que el pendent pugui ser negatiu fa que també la probabilitat pugui disminuir. I bé, també hem fet com havíem fet en els altres dos casos d'utilitzar el bucle aquest que va actualitzant l'estat de les caselles. Val, com podem observar en el vídeo, aquí altre cop la propagació no és circular, ja que el relleu doncs, ocasiona canvis en la direcció i velocitat de la propagació. Molt bé. Un cop vist el cas del relleu, arribem al cas del vent, que és el cas més complex que hem pogut desenvolupar, que agrupa tots els casos anteriors que hem explicat. Aleshores, el vent és el factor meteorològic més sensible, perquè qualsevol petita ràfaga de vent pot alterar de seguida la direcció, sentit i velocitat de propagació de l'incendi. En el nostre codi hem considerat que el vent afecta igual a totes les caselles. És a dir, la direcció, sentit i velocitat del vent és igual a tot el terreny.
Aleshores, com funciona la nostra simulació, el codi? Bé, el cas és que primer de tot el que ha de trobar el programa és quina de les 8 direccions, és, bueno, dels 8 sentits, és en el que està bufant el vent. ¿Vale? Hem considerat 8 sentits, ja que si estem a la casella X, doncs tenim nord, sud, est, oest, i hem considerat també les diagonals. Aleshores, un cop ha trobat quina d'aquestes 8 direccions i sentit està bufant el vent, el que fa és, si estem situats a la casella X, doncs mira una casella veïna, per exemple la de dalt, i mira si la direcció d'aquesta casella veïna és la mateixa en la que està bufant el vent. En cas que sigui aquest el cas, aleshores, en aquesta casella veïna que està en el mateix sentit en què bufa el vent, se li afegeix a la seva probabilitat que es cremi un valor. En cas contrari, és a dir, que la direcció en la que estem mirant la casella veïna no coincideix en el sentit que bufa el vent, aleshores se li resta a la probabilitat el mateix factor que li afegiríem. Llavors, en aquest vídeo podem veure com es propaga el foc i observem que té una forma d'elipse, no? Que és força semblant al que podríem deduir intuïtivament, ja que el sentit en el que bufa el vent és en el que s'eixampla l'elipse. Cal dir que en aquest vídeo es veu força clara la forma d'elipse perquè hem fet que s'origini el foc en un terreny on la vegetació és força uniforme i el relleu també. Val? Això és un bosc del mateix tipus d'arbre i és pràcticament pla. Llavors, per això es veu tan clara la forma d'elipse. També cal afegir que en aquesta simulació de vent, malgrat en la vida real el vent sí que pot fer que el foc salti d'un arbre en un altre que estigui més lluny, nosaltres no ho hem considerat. Val? El foc només passa d'un arbre a l'altre si estan a la mateixa casella o en caselles adjacents o en diagonal. Bé, llavors, el nombre d'iteracions en el pitjor dels casos que hem obtingut és de 610, la mitjana, tenint en compte l'error, 640,8, i el temps de propagació passat a minuts, doncs són 29 minuts. En aquesta simulació, doncs ja hem... Bé, no sé si s'aprecia, però el punt de partida de la simulació és de dalt d'un turó, per tant, doncs tenim en compte que hi ha relleu, vent, i per això no... i l'IP és variable, llavors doncs no es veu tan clara, no?, la forma d'elipse. Val. Llavors, un cop explicats tots els casos que hem considerat, us explicarem també les conclusions que n'hem tret. Nosaltres, la pregunta més important que se'ns va donar amb l'enunciat era, sobretot, saber el temps de propagació i també la incertesa del càlcul. Aleshores, per fer el temps de propagació, com heu vist, hem estat tota l'estona fent l'equivalència d'iteracions i temps, no? Això és perquè nosaltres la manera còmoda d'obtenir el temps eren iteracions, ja que bueno, amb el programa doncs, és la manera més fàcil, però volem aclarir què és una iteració. No? Nosaltres en tot moment hem considerat que una iteració és cada vegada que el programa mira totes les caselles. Això és una iteració. I aleshores doncs, ho hem passat a minuts amb el factor de conversió que ja hem explicat abans. Aleshores, pel que fa a la incertesa, com hem dit, doncs, hem executat el programa diverses vegades i la incertesa l'hem calculat doncs, restant la mitjana d'iteracions que obteníem menys el nombre d'iteracions del pitjor dels casos. I aleshores aquest valor l'hem passat a minuts. Així doncs, les dades que hem obtingut, no? Com hem dit sempre a la fageda d'en Jordà, que és el terreny que vam seleccionar, doncs bé, el cas base allà trigava a arribar a les cases el que hem dit i el factor d'error que té són 55 segons, en el cas d'IP la variable 57 segons, en el cas de relleu 68 i en el cas del vent 88. La qual cosa, doncs bé, un cop més corrobora que com més paràmetres afegim, doncs més ràpid va el foc i alhora més ens costa, no?, predir, perquè l'error, bueno, és evident que augmenta, no? Aleshores, també hem considerat que bé, ja és útil, ja que tenim la simulació, doncs, veure quins consells, no?, podem treure o quines recomanacions, no?, podríem fer. Aleshores, bé, primer de tot, veure que vent i pendent poden empitjorar, no?, en el sentit d'accelerar molt la propagació del foc, però també hem de tenir en compte que, depenent del terreny, es podria donar el cas que el foc volgués anar cap amunt, no?, perquè en el cas del pendent el foc va cap amunt, però el vent bufés cap avall. Aleshores, doncs, bé, diguem-ne que en certa manera es frenaria la propagació. Llavors, bé, aclarir que hi ha molts casos, evidentment, no els hem simulat tots, encara menys en vídeo, però que aquest és un fet que també s'ha de tenir en compte i doncs, bé, la resta de conclusions doncs, són les que es pot
treure a simple vista, no? Que l'IP de la variable doncs, accelera la propagació, el vent i el pendent també. Llavors, alguna recomanació que ens van dir, bueno, traieu alguna conclusió real, no? També d'aquesta simulació, doncs podríem recomanar netejar, a l'hora de si s'ha de triar quines zones boscoses netejar o no, doncs podríem netejar les zones en pendent, sobretot, i doncs tenir en compte que en cas que s'origini el foc en un lloc on hi ha moltes corrents de vent, doncs que s'extendrà probablement molt més ràpid que en unes zones on hi hagi menys corrents de vent. I ja està, fins aquí el nostre treball. Esperem que us hagi agradat i que s'hagi entès. Comença a propagar el foc des de la vila, o sigui, s'origina aquí, què passaria, com es propagaria? En aquest cas hi ha un vent cap a sota, per tant veiem que el foc li costa bastant més anar cap a dalt que cap a baix, i aquí, per exemple, s'arriba a apagar abans que es propagui, però en canvi, quan el foc per la zona boscosa aconsegueix arribar a baix, o sigui, a dalt, i ja es comença a propagar cap a baix fins a la Biblioteca de Ciències, que és on estem ara, d'aquí unes iteracions, bueno, morirem tots, però sí. Doncs aquí ja arriba i ha trigat doncs, 1 hora i 26 minuts. Sergi Lluberec, sobre torres medievals. Bona tarda, com ens ha presentat molt bé en Xavier. Ell és el Sergi i jo soc el Domènec i us presentarem el nostre treball sobre les torres medievals. D'acord? En la línia dels altres, la nostra pregunta ens plantejava que en el sistema, vull dir, en l'època medieval hi havia com un sistema de torres col·locades estratègicament que permetien la comunicació a través d'aquestes. És a dir, les torres es veien visualment i en cas d'algun tipus d'emergència doncs, es podien enviar com missatges visuals de torre en torre com per comunicar aquesta emergència. Aleshores, doncs, moltes d'aquestes restes avui en dia estan desaparegudes i no en queda cap, però doncs, el nostre treball doncs, tractaria d'intentar, a partir d'altres restes que hi hagin, doncs, determinar on podria haver-hi alguna resta no descoberta de torres. Aleshores, doncs, aquesta pregunta que està com bastant abstracta, nosaltres l'hem simplificat bastant i el que hem fet ha sigut, a partir de la posició de dues torres conegudes, intentar determinar on podria haver-hi una tercera torre que comuniqués aquestes dues torres. S'hem basat en la propietat reflexiva de la visualitat, de la visió. És a dir, si jo et veig a tu, tu et veus a mi. Llavors, en comptes de veure on pot haver-hi una torre, ficar torres a l'atzar, calculem dues torres, quina és la intersecció de zones que veuen totes dues a l'hora. Ara ho veurem amb més detall. Però abans, doncs, per nosaltres era molt important. Una hipòtesi així, que clar, dita amb deu alta, doncs, doncs sembla molt allargar-se una mica el braç més que la màniga, no? Perquè aquesta afirmació doncs, és molt general. Aleshores, nosaltres el primer que hem fet és una cosa que jo no pensava que faria mai estudiant matemàtiques i és que vam anar a la Biblioteca d'Humanitats i vam buscar doncs, documents que respatllessin aquesta afirmació. I doncs vam marxar molt contents perquè vam trobar una cita d'Al Zurich, que és com un cronista del segle XI, que parlava de com en el riu Ebre, al llarg de tota la seva longitud, doncs hi havia torres que s'enviaven senyals. Llavors, fins i tot vam poder trobar una mapeta aquí, com on es marquen torres i es marca com les línies de visibilitat entre elles. El qual ja doncs, ens va deixar l'ànima més tranquil·la pensant que era veritat. Llavors, nosaltres vam, bueno, clar, hem d'introduir unes simplificacions. Però nosaltres també, com el grup anterior, treballem en una quadrícula, no per res, sinó perquè després quan parlem de la base de dades és una base de dades que ens dona una base de dades en una quadrícula. Totes les torres per nosaltres tenen la mateixa alçada. A nivell real, totes les torres no eren exactament igual d'altes, però bueno, no podem tenir en compte totes variables. La visió de les torres és isotròpica, és a dir, totes les torres veuen igual en totes les direccions.
I sí, clar, estem en regions de 20 quilòmetres, 15 aproximadament d'una torre a una altra, llavors la Terra és pla. Sí. Ah, clar, al igual que el grup d'abans, nosaltres també hem fet servir l'IFGC, que és l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, però nosaltres no ens estimem tant perquè no tenim cap codi, o sigui, nosaltres és... Bueno, nosaltres estem infert, l'IFGC, perquè tenen unes dades que són horribles, superdifícil de tractar, problemes. Bueno, hem hagut de fer tractament de dades, no sap. Les dades estaven com en matrius així de dades, en les quals doncs, cada fila representa coordenades, és a dir, així és per posar-hi. Cada fila doncs, són coordenades de longitud i doncs, cada columna doncs, són coordenades de latitud. Aleshores, doncs, entre dos valors doncs, hi ha una distància de 2 metres. I de tota aquesta matriu, nosaltres, doncs, aquí dalt ens dona la referència del centre del píxel que està a baix a l'oest. Aleshores, clar, ara que ja tenim una mica d'alçat de l'alçat de les dades, ens preguntem com sabem si dos punts es veuen, que és com el més important de tot el treball. Doncs donar dos punts A i B en un terreny, que és com la línia aquesta neva, doncs el que nosaltres fem és tracem amb el coeficient de fet el segment entre els dos punts i doncs clar, evidentment, per tot punt pertanyent al terreny, aquest punt té la seva alçada per sobre, per tot punt pertanyent al segment, aquest punt té la seva alçada per sobre de l'alçada del terreny en aquest punt. Aleshores, això no és possible fer-ho per tot punt del segment, així que el que nosaltres fem és agafem uns suports, que ho fem aquí distant perquè és la manera més fàcil, d'acord? Aleshores, doncs, el que fem és mirem en tots aquests punts de suport que estiguin per sobre del terreny i si estan tots per sobre, doncs aleshores els dos punts es veuen. Un altre exemple, per exemple, doncs en el C, el punt A i el punt C no es veuen perquè anem mirant els suports i a partir d'aquest ja sabem que no es veuen perquè queda per sota del terreny. Aleshores, què passa? Les dades no són en dues dimensions, sinó que si ens donem des de dalt són una quadrícula en tres dimensions. X, Y i alçada. Aleshores, el que fem a més és en els punts que hem agafat de suport doncs mirem en quin quadrat de la quadrícula queden i arrodonim les coordenades bàsicament per saber doncs, respecte a quin valor d'alçada de terreny els punts. Clar, perquè per nosaltres, el terreny és un histograma. Més o menys. Sí. Vale. Doncs, vist això? Vale, doncs, també una altra variable que havíem de tenir en compte és que clar, nosaltres busquem una torre que connecti dues. Un exemple molt fàcil del que vaig a dir és un exemple que vam fer, que és que el puntet blau és casa meva i el puntet vermell és casa d'Omena. Em semblava imaginar que casa meva era la torre i casa d'Omena era una altra i veure com es connectaven i on cauria la torre. Clar, si ho, a partir de les restriccions que hem posat fins ara, el terreny òptim per generar una torre seria la moda. No té sentit. Perquè volem una torre que estigui entremig. Llavors nosaltres és que hi posem una restricció que és que la tercera torre no pot estar a una distància major que la distància entre les dues torres. És a dir, a nivell real nosaltres tracem dos cercles amb de radi de distància d'una torre a una altra i nosaltres busquem la tercera torre a la intersecció dels dos cercles, perquè si no, terrenys com Montserrat, els Pirineus, estarien totalment afavorits perquè es veuen des de tot arreu. També un altre factor que hem tingut en compte és que sempre busquem un terreny abunyit, amb bolls. És a dir, amb una altra segona derivada negativa. Sí, és un paràmetre també que hem tingut en compte. Bueno, després el pensem. Ara, per exemplificar totes aquestes coses que us he explicat, en un cas pràctic, d'acord? El Xavier Mora ens va proposar un sistema de torres que consistia en un tesor, que està aquí, que tot se sap que hi ha restes de l'època islàmica, i després a Tartareu, on hi ha també un castell aquí, on també se sap que hi ha restes de l'època islàmica, i entre mig hi ha el poble d'Alberola, que on no hi ha cap resta
habituada per així dir, catalogada seria la paraula correcta, i nosaltres doncs, hem comprovat, aplicant el nostre model, doncs, si pot ser que allà hi hagués una. Aleshores, el que hem fet ha sigut aquest càlcul de la visibilitat. Nosaltres teníem, per començar, doncs, una matriu amb les alçades del carrer, d'acord? On les torres estan aquí i aquí. Aleshores, el que hem fet ha sigut aplicar aquest concepte de la visibilitat en tots els punts de la matriu de terreny i hem obtingut la visibilitat des de cadascuna de les torres, no? Des del professor a tota aquesta àrea i des de l'altre poble, aquesta. I el que hem fet, doncs, senzillament és la intersecció de les dues visibilitats que aquí l'hem col·locat a sobre del mapa amb la torre, d'acord? I s'observa clarament com a sobre de la Garola hi ha una regió en la qual doncs, les dues torres veuen, per tant seria plausible que estigués allà la torre, la vella. El nostre model no és concloent de moment perquè es veuen altres zones on també podrien estar les torres i de fet aquí està el Garola ara, però hi havia com un altre assentament que és el Garola de la Vella que ara està abandonat, però hi ha un petit punt que també seria possible segons el nostre model que es veiessin les dues altres torres. Això seria, vale, respecte a la cosa que has mentat abans de la segona deriva, de, clar, nosaltres fem una intersecció, però sobre aquesta intersecció hi posem, només ens quedem en aquests punts on la segona derivada és negativa, és a dir, que són alguneguts, perquè pensem que, bueno, objectivament, aquests punts tenen molta millor visibilitat que la resta i estan clarament afavorits respecte a la resta. Llavors, realment, amb la intersecció anterior que teníem, només ens quedem en aquests puntets que queden aquí i després filtrem i ens quedem amb el punt més alt, que és el que té millor visibilitat de la resta, com el punt òptim per col·locar una tercera torre, però no és el punt concloent, sinó que realment encara hi queda una gran zona de búsqueda on es podria trobar-se. Molt desacotat. Sí. Vale. Doncs més o menys això ha estat el que nosaltres hem fet a la pràctica. Ara és com que ens hem quedat amb molta feina per davant perquè començant a buscar torres t'adonaves que des de la torre que estàvem buscant es veien dues altres i podies encara doncs, mirar des de les altres més torres i era un sistema increïble que semblava que no s'acabava mai. Aleshores, doncs, hi ha com molta feina per fer, si es vol, de intentar estudiar aquests sistemes de torres, perquè sí que és una cosa que la vam buscar bastant en la bibliografia i com a mínim en la zona on nosaltres ens hem centrat no estava gens catalogada. Aleshores, creiem que doncs, es podria fer un estudi molt més exhaustiu. Ara bé, el model matemàtic doncs, es queda curt, per així dir-ho. És a dir, s'han de tenir en compte moltes més consideracions en quant a doncs, els assentaments en el carrer, les consideracions històriques, no perquè hi hagi una torre allà vol dir que en l'època islàmica hi hagués una torre, per exemple. Clar, per exemple, el fet de que hi fos el Barola, el poble que hem esmentat, fa que la zona propera a Barola sigui com més probable que la zona que un perdut enmig de la muntanya. Però clar, en això necessites dades reals de quins eren els assentaments a l'edat medieval que no existeixen. I també que poden arribar a haver-hi en períodes tan llargs de temps modificacions substancials en els terrenys, per terratrèmols, per exemple, si ho estàs mirant el delta de l'Ebre, fa mil anys encara no hi havia delta de l'Ebre. Aleshores, hi ha moltes consideracions. Clar, però realment la cosa més concloent del treball seria la intersecció de les dues zones de visibilitat que en aquesta regió és segur que hi seria la segona tercera torre. Després, fila més prim, és una miqueta més difícil per temes de segona derivada o donant prioritat a punts propers a poblacions, però no podem, ja allò és més aviat un salt de fe que dades certes.